sobre o futuro da universidade é complexa de opinar e arriscar, però m'atreviria a dir alguna cosa. Jo crec que la irrupció de les comunicacions, la onada demogràfica de què estàvem parlant, el fet de que la població demani o exigeixi nivells de formació cada vegada més elevats, tensiona com mai havia estat tensionat, des del meu punt de vista, el conjunt dels sistemes d'ensenyament, i d'ensenyament superior en concret. És a dir, en el moment en què estem entrant en el que se'n diu una societat del coneixement o de la informació, el coneixement i la informació passen a ser molt importants, molt importants. Tothom està convençut d'això. I aleshores, clar, el sistema que està dissenyat per generar i per transmetre aquest coneixement viu amb més pressió. Viu amb més pressió. I què pot passar? Doncs només hi ha dues sortides. Que sigui capaç de donar resposta o que no en sigui capaç. Si és capaç de donar resposta, té un futur, jo diria, extraordinari, perquè sempre l'ha tingut, però ara més, perquè el tema propi, el hardcore, el nucli dur del món universitari, passa a ser el primer nivell, amb nivell d'importància per al futur de la nostra societat, i tothom ho reconeix. Per tant, qui sigui capaç de fer-ho i de fer-ho bé, té un futur molt clar i extraordinari, però si no és capaç de fer-ho bé, també corre el risc de que, com que és important, si no ho fos no passaria gaire res, però com que és important, a un tema tan important no se li poden admetre que no ho faci bé i que no doni resposta. I per tant, què pot passar? Simplement que sigui substituït. Jo crec que el sistema educatiu, sobretot el sistema educatiu superior, en aquests moments viu amb una enorme tensió que no disminuirà en un futur immediat, sinó que s'incrementarà, que l'obliga a adaptar-se i a canviar per marcar una mica el futur d'una societat que ja és molt diferent de la que era no fa 100 anys, sinó 20 anys. Aquest repte és un repte extraordinari per a les institucions d'educació superior, que a més tenen una inèrcia molt gran i que canviar-les els costa, perquè fa tants anys que duren i que, tot i que han anat canviant, doncs han anat canviant a un ritme relativament lent, un ritme al que estan acostumats a canviar, que no sé si és suficient per les exigències de futur de la nostra societat. I es corre el risc d'una certa substitució, i de fet hi ha elements que posen de manifest aquest risc. O sigui, avui dia hi ha entitats, diguem, amb poder econòmic suficient que tiren pel dret i que creen els seus propis centres educatius. I això no deixa de ser un element de substitució d'un model per un altre, no? El fet del que anomenem universitats corporatives, no? Que n'hi ha i que van, no sé si avançant o no, però van experimentant, en tot cas, al costat dels sistemes tradicionals, amb voluntat d'ocupar un espai, i que si ho fan, doncs és perquè pensen que l'altre no està al nivell on està donant resposta a les necessitats que s'han de cobrir.